expressem el nostre suport ferm i inequívoc a la moció que presentem per declarar Olot ciutat lliure de matrimonis forçats. Els matrimonis forçats són una manifestació de les violències masclistes, sistèmiques i estructurals que patim les dones pel simple fet de ser dones. El matrimoni forçat no és només un acte puntual de coacció, sinó una expressió de control patriarcal que subordina els cossos i les vides de les dones i de les nenes a la voluntat familiar i comunitària. Tal com recullen múltiples informes, incloent-hi l'estudi impulsat per Valentes i Acompanyades, que per cert recomano la seva lectura, o el protocol que ja té treballat la Generalitat de Catalunya, aquesta pràctica atempta contra el dret fonamental a la llibertat, a la integritat física i psicològica i a la dignitat de les dones i de les nenes. Des d'una perspectiva feminista, denunciem que aquests matrimonis perpetuen la desigualtat estructural de gènere i condemnen les dones a una vida de dependència, violència i invisibilitat. Les víctimes, sovint, joves i menors d'edat, són privades del dret a decidir sobre les seves vides, a continuar els estudis, a tenir un futur professional, a viure sense violències. També volem remarcar la necessitat de defensar aquesta moció des d'una perspectiva antiracista. El combat contra els matrimonis forçats no pot caure en la criminalització de comunitats culturalment diverses ni en discursos estigmatitzadors. Rebutgem frontalment qualsevol ús instrumental d'aquesta problemàtica per alimentar la xenofòbia o el racisme. Els matrimonis forçats no són una qüestió de cultures, sinó una qüestió de drets humans. Cap tradició pot justificar la vulneració de la llibertat i el consentiment. Com bé diuen els informes especialitzats, les pràctiques nocives poden existir en qualsevol context i han d'afrontar-se. I s'han d'afrontar des de l'educació, des del diàleg comunitari i des del suport social i mutu, i no des del desconeixement ni del paternalisme. És fonamental reconèixer la tasca de les dones que han alçat la veu i que han aconseguit fugir d'aquestes imposicions, que han construït xarxes de suport mutu, com per exemple l'Associació de Valentes i Acompanyades. Elles són agents de canvi i la nostra responsabilitat com a administració pública és garantir que mai més estiguin soles, que la seva lluita es converteixi en la nostra. Davant de dades esfereïdores, per exemple, entre el 2019 i el 2024 a Catalunya hi ha hagut 83 casos de matrimonis forçats. Són entre 15 i 20 matrimonis cada any, segons dades del Departament d'Interior. El 2004 se'n van detectar 7, per exemple, dels quals 4 afectaven a noies menors d'edat. El matrimoni forçat és una realitat present i persistent que cal visibilitzar, prevenir i erradicar, amb eines comunitàries, recursos públics, formació i protocols d'intervenció com els que ja existeixen i que cal posar en valor. Més enllà del vot a favor, reiterem el nostre compromís amb una acció municipal transversal, decidida i valenta, que posi la vida i la llibertat de les dones al centre, perquè defensar els drets de les dones no és una opció, sinó que és una obligació. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs donaríem la moció per aprovada.